Un dia Cris, una vegada més. Fins ara ens reuníem per uns quants, ara en tenim uns quants més. He de reconèixer que ahir en calent vaig preparar quatre paraules per avui. Avui no tinc cos. Avui no tinc cos per dir aquestes paraules. Els nostres representants polítics a la presó, una altra vegada. És el que té tenir un jutge a Espanya, un Torquemada, que mana més que el nostre Parlament. La valentia, la dignitat dels nostres presos polítics, dels nostres exiliats, fa que la nostra lluita sigui més digna que mai. No critiquem els nostres. El govern sabia el que es feia, el govern estatal. Han escapçat els partits polítics, han desorganitzat els caps de l'Assemblea i d'Òmnium. Tots ens estem resituant, no han desaparegut. I som, penseu que el procés és la gent, no són els noms. Si empresonen amb un, s'hi posa un altre. Si marxen a l'exili, sortirem un altre. És igual quants caiem, com més caiem, més ens sortirem. No serà ràpid. Que ens preguntem de qui són els catalans. De qui són els catalans? Són d'ells? No. Són d'aquestes aquí endarrere? No. Els catalans sortirem. Sortirem i guanyarem el procés. I guanyarem perquè són molts. Però penseu que per guanyar no sortirà el nostre representant si no tenim república. Cal instaurar la república i això no ho farem d'un dia a l'altre. Sisplau, representants polítics, governeu, pacteu, arribeu a acords, constitueu el Parlament i feu el camí cap a la República, que sabem que esteu a la presó perquè heu fet el que nosaltres sentim. I com que heu fet el que nosaltres sentim, nosaltres no us deixarem. Digueu-nos què voleu que fem i nosaltres ho farem. Avui som representants aquí de tots els territoris de la regió 4 de l'Assemblea i també de l'Unió Cultural. Tots us volen adreçar unes petites paraules de suport. Companys, a veure, cridem d'una vegada perquè us sentin aquí al darrere, ben fort. Independència! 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 Bona nit. De Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Companys, sabeu que avui la ONU ha dictat mesures cautelars contra el govern espanyol. El cas dels Jordis. Els imperialistes espanyols no posen res davant d'un poble en peus. Seguim i seguirem. La gent de Valls i de l'Alt Camp també som aquí. I no defallirem fins que ho aconseguim. No defallirem fins que fem efectiva la república. I no defallirem fins que tinguem tots els presos i tots els exiliats a casa. Visca la república! Visca! Hola! En nom de la gent del Priorat, de l'Assemblea i del CDR del Priorat, volem dir que hi ha una cosa que depèn de nosaltres. És la unitat. La força de la gent és indispensable i la unitat també.
també. Exigim una unitat d'acció a les forces polítiques vinculades i responsables de la República. L'exigim ja! La gent necessita un missatge clar d'unitat. I una última cosa. Ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Visca la República! Visca! Al Clar de Santa Maria també estem aquí i us volem donar ànims amb una frase de Paolo Coelho que diu: no estem derrotats si perdem, estem derrotats quan ens donem per vençuts, i nosaltres no estem vençuts. Bona nit. Des d'Altafulla... Sí, va, força. Des d'Altafulla vull fer teves unes paraules de la Muriel. No estem lluitant per un somni. Nosaltres som el somni. I aquesta és la nostra força. Visca Catalunya Lliure! Visca! Des de Creixell us volem dir: hem tornat a temps passats i per això buscarem, amb una frase de la passionària que ja va lluitar pels drets, i us volem dir això: el mejor guerrero no es el que triunfa siempre, sino el que vuelve sin miedo a la batalla. Y aquí estarem, dempeus sempre. Visca la República! Lliure! Des de Torredembarra us volem dir que hem de tenir paciència, però hem de persistir. No ens derrotaran. Des de Prades us venim a dir que no ens cansarem mai i sempre sortirem al carrer i sempre direm que defensem la nostra república, ningú ens la prendrà i ningú ens deixarà prendre que ens prenguin el pèl. Visca la república! Bueno, des de Vilavella, jo l'únic que tinc de dir és que abans el poble estava per espitjar i ara estem per estirar, per tirar endavant i per guanyar la república i per implantar la república d'una puta vegada ja. Donem la paraula a Rosa Maria Codinas, la presidenta d'Òmnium Cultural del Tarragonès, la nostra company de viatge i de batalles. Bé, bon vespre, amics i amigues, una vegada més aquí davant la barbàrie. Nosaltres ens mantindrem ferms, serens, davant aquesta barbàrie, però combatius. Hem de continuar lluitant. El camí no l'hem acabat. Estem a mig caminant. Per tant, el que exigim, que també s'ha dit i m'hi sumo, unitat d'acció, sisplau, unitat d'acció de totes les nostres forces polítiques. Unitat, per favor, unitat d'acció, si us plau. El poble unit i combatiu. Avui, però, vull fer un homenatge sentit a les persones que es troben a l'exili. I per fer aquest homenatge m'haureu de permetre llegir el text que al seu dia va fer Rovira i Virgili, un altre exiliat, una altra persona que va sofrir la barbàrie i el setge d'aquest poble que ens atanalla. Diu: jurament de l'exiliat. Ara que Catalunya ha caigut, trencada, esclafada, vençuda per la força, ara que volen esborrar el seu nom de la geografia, el seu idioma de la literatura,
el seu amor dels cors. Ara que Catalunya sembla que es desfaci i desaparegui en el clot negre de la persecució i de l'odi. Ara que centenars de milers de catalans han de sortir de la pàtria envaïda pels vells enemics i per enemics nous, ara que és una hora de dolor i d'amargor, el meu pensament nacional s'afirma amb més vigoria. Enmig del present desolat i tràgic, poso la meva esperança, i aquí estic, i aquí som, diu Rovira i Virgili. Poso la meva esperança en els dies que vindran, en el dret que triomfarà, en les llibertats que es restabliran, en la llengua que persistirà. No em descoratjo, no renuncio, no deserto. I somio en la més gran Catalunya, la més gran pel territori, la més gran per la llibertat, la més gran per la civilització. De la mateixa dissort sortirà el definitiu redreçament de la nostra història, si els catalans sabem aprofitar les duríssimes lliçons que hem rebut. Treballar en tot allò que jo pugui perquè ressorgeixi més sòlida, més pròspera i més noble encara que abans, la pàtria caiguda. Aquest és, mentre el tren en marxa m'allunya de Perpinyà, el meu jurament de català nacional. Que tots els catalans exiliats facin i compleixin el mateix jurament. I vindrà el dia, diu, que podrem alçar damunt la recobrada terra de Catalunya les nostres veus, la nostra bandera i el nostre ideal. Que així sigui, amics, endavant! Visca Catalunya! Viva la República! Viva! Seguidament l'Oriol Caos llegirà un poema. Bona nit! A vegades els poetes nostres ens donen solucions. Un poema de Joan Brossa que diu: la gent no s'adona del poder que té. Amb una vaga general d'una setmana n'hi hauria prou per ensorrar l'economia, paralitzar l'estat i demostrar que les lleis que imposen no són necessàries. Joan Brossa. I ens uneix totes les places i tots els pobles de Catalunya. Ara anem a llegir. Bona nit. Soc representant de la territorial de Salou. Avui tornem a viure en divendres negre. Altre cop els nostres representants polítics, homes i dones íntegres, honrats, pacífics i de profundes conviccions democràtics, han estat empresonats. L'onada repressiva contra els catalans i les catalanes és majúscula i el govern espanyol està disposat a tot, fins i tot a vulnerar els drets civils, polítics i humans més bàsics per tal d'erradicar qualsevol signe de dignitat del poble català. El govern de Mariano Rajoy i el bloc del 155, conjurats amb el poder judicial i policial de l'Estat, intenten esclafar la voluntat de la sobirania popular, empresonant injustament els nostres legítims representants públics. Tots ells, gent de pau. Davant d'aquesta nova injustícia, d'aquesta ignomínia, d'aquest acte d'autoritarisme intransigent que ens recorda de manera inevitable a les èpoques més fosques de l'Espanya al segle XX, els catalans no callarem. Continuarem defensant les nostres idees polítiques, perquè aquestes no tenen barrots que les facin callar. Avui, un cop més, ho volem dir molt alt i molt clar, que sempre estarem al costat d'aquells representants que defensen la voluntat del poble, del mandat de l'1 d'octubre, de les eleccions imposades el 21 de desembre.
I és precisament això el que els hi fa por. Vosaltres els hi feu por. Un poble tossudament alçat, que només vol decidir democràticament i lliure quin ha de ser el seu futur. I l'Estat, en lloc d'actuar com a democràcia madura, on el diàleg i l'acord són el motor de la cohesió de la societat, han decidit oferir cops de porra, menyspreu, humiliació, amenaces i, finalment, presó. Una causa general contra l'independentisme, una autèntica cacera de bruixes, feroç i salvatge, sense mesura. Potser ingenuament es pensen que manllevant-nos el Jordi Cuixart, el Jordi Sánchez, el Quim Forn, l'Oriol Junqueras, en Turull, Rull, Romeva, Forcadell i Bassa, tindrem por. Doncs no! Inquisidors i botxins, us mirem als ulls i us diem que no ens pensareu, que no podreu empresonar les nostres idees. Contra la dictadura del 155 trobareu un poble compromès i ferm, perquè la nostra lluita és la lluita dels homes i de les dones lliures i justos, que volem ser tractats com a ciutadans i no com a súbdits. Demanem, exigim la restitució de les nostres institucions, de les llibertats dels presos polítics, del retorn dels nostres exiliats i del respecte del poble de Catalunya. Des dels ajuntaments, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, servidors públics que estem al costat dia rere dia del poble, del nostre poble, farem sempre costat als nostres representants polítics, perquè la millor manera de servir als nostres conciutadans és servir a la causa més justa que hi pot haver, la llibertat i el ple exercici de la democràcia. Som un sol poble, democràtic, pacífic i alhora ferm i compromès amb el respecte dels drets i les llibertats. Visca Catalunya lliure! Visca! No tenim por! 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 No sóc ningú, no represento a ningú, no tinc afiliació, simpatitzo, però sóc un votant. I sóc un votant que sent responsable i trista, perquè vaig deixar que m'emportessin a l'Oriol Junqueras a la presó i ara s'emporten a nosaltres i em sento indignada. Les casolades estan bé, els llaços grocs estan bé, però una vaga és definitiva. I us diré més, el 1930 Gandhi va fer la marxa de la sal. Aquí en retallen la imatge, rebaixen els números. L'únic que es faria visible és anar on tenim els nostres presos. Fem un pas endavant de veritat. No deixem que dormin a la presó. La Forcadell és gran. Jo l'aplaudia a la plaça de Toros. I ara deixo que dormi a la presó. Hem de ser un poble digne. Si us plau, no tinguem por, jo sí tinc por, perquè tenen la justícia manipulada i al seu costat. Tinc por, però sóc capaç de fer un pas endavant. Anem a Madrid! Sí! Jo sí, sí! Sí, sí, sí! Però arribem ara de fora, venim de la territorial de les Borges del Camp i només una petita frase d'ànim, a més treta d'internet, o sigui que tampoc no és molt natural. Diu, no t'estic dient que sigui fàcil, t'estic dient que valdrà la pena. Ànims a tots i amunt. Visca la República! Visca! Bé, companys, per acabar l'acte, compatriotes d'Esquerra Republicana, refeu la vostra cúpula. Compatriotes de Junts per Catalunya, refeu la vostra cúpula. Compatriotes de la CUP, doneu-nos una espenteta. Compatriotes dels Comuns, ajudeu-nos. Compatriotes d'Òmnium,
continueu al nostre costat com sempre, donant-nos el cantó de qualitat. Companys i companyes de l'Assemblea, aquesta setmana s'acabarem d'organitzar i l'altra setmana tots estarem operatius per continuar tirant el procés endavant. Acabarem l'acte... Primer posaran una cançó i després acabarà l'acte cantant els segadors que ens uneix. Companyes, companys, sabeu que els TDRs som un moviment assembleari de base i que no sóc representant per tant de ningú. Només vull arribar a tothom que estigui aquí, que s'apunti als TDRs, que col·labori, que ajudi, que tenim molta feina per endavant, veieu que la lluita és llarga, i només recordar que no som presos, són hostatges. Bé, i ara clourem l'acte amb el cant dels segadors.